Hola a tothom, avui estem jugant a Decidir, un joc creat per Jordi Barrero on haureu de conduir una divertida papereta superant obstacles fins a aconseguir exercir el vostre dret a vot. Trobareu 4 nivells de dificultat. El més senzill és la via escocesa, que com podeu veure no trobareu masses dificultats. A la resta de nivells trobareu una cosa semblant al mític Flappy Bird. En aquest cas, però, amb alguns tocs més familiars, com per exemple la Barcelona que veieu de fons, la via catalana o els obstacles en forma de Constitució. Feu clic sobre la pantalla perquè la vostra papereta segueixi volant. Un joc ideal per anar fent via que trobareu gratuït a l'App Store.